Bon dia a tots. Anem a començar la cinquena edició del curs internacional de la ciència pren la paraula, els problemes socials de les pseudociències en l'era de la informació. En primer lloc, vull presentar-me, soc Isabel Abril, catedràtica de física a la Universitat d'Alacant i organitzadora d'aquest curs, junt a José Manuel Gómez Soriano, investigador d'aquesta universitat, i de Rafael García Molina, catedràtic de física de la Universitat de Múrcia. Bé, el principal motiu que ens ha fet organitzar un curs com aquest ha sigut el nostre ferm convenciment de que és imprescindible que la ciència i les seues idees arriben al carrer i que es comenci a contestar i a donar respostes a moltes preguntes que fan els ciutadans. Podem posar exemples com l'homeopatia, si té alguna base científica, la resposta és no. Si els telèfons mòbils i el wifi afecten a la nostra salut, la resposta és no. O si existeixen evidències científiques de si les medicines pseudomedicines o medicines alternatives funcionen, la resposta de la ciència és no. Bé, aquest curs és un curs de divulgació científica on volem oferir ferramentes intel·lectuals i culturals per a distingir allò que és ciència de la pseudociència. Pretenem formar ciutadans crítics davant de l'auge de certes pseudociències, creències, mites o supersticions que estan arrelant en la societat i que haurien també de preguntar-nos per què. Avui en dia vivim en l'era de la informació i tenim accés a moltíssima informació a través d'internet i de les xarxes socials i poden arribar a coneixements que fa un poc d'anys ni podien imaginar. Sin embargo, paradògicament, aquest accés il·limitat a la informació en ocasions es torna en contra de la ciència i de les idees basades en el mètode científic i en l'experimentació, ja que, malauradament, existeixen molts xerraors, timadors, que amb un llenguatge paregut al llenguatge científic volen confrontar-los i vendre's les bondats de les pseudociències. I això és molt, molt perillós, ja que moltes persones de bona voluntat creuen de manera innocent que tot el que està escrit és veritat, tot el que apareix a internet és veritat. Però penseu que en internet no hi ha filtres i que qualsevol persona pot fer una pàgina web o un blog i escriure la major tonteria del món. Per això és molt important que s'adonem qui ha escrit la informació, si es tracta d'una pàgina d'una universitat, d'un centre de recerca, per qui està avalat, o si no se sap molt bé la persona que ens ha donat aquesta informació. Així, és important contrastar la informació en diferents fonts i aprendre a conèixer i a buscar fonts fiables d'informació científica. Davant d'aquests fets i comprovant que cada vegada hi ha més xerraires, estimadors i aprofitats, que només volen lucrar-se inclús a costa de la salut de les persones ingènues que cauen en les seues xarxes, ha arribat l'hora de que els científics prenguin la paraula. És necessari que tota la comunitat científica es posicione i que es donem a conèixer els arguments i experiments científics que avalen o no una teoria o una determinada pràctica. Així, no hi ha dubte de la posició de la ciència davant de les pseudociències. Pensem que deuen de ser les universitats, que han sigut durant molt de temps els centres del saber, els que deuen d'assumir aquesta tasca, que no és fàcil i que, a més, es deu de prorrogar en el temps. Els científics tenim l'obligació moral de divulgar i difondre la ciència, a banda de realitzar les nostres tasques docents i de recerca. Hem de donar a conèixer a la societat les nostres investigacions en un llenguatge que sigui intel·ligible i que ens posicionem sense cap dubte contra les pseudociències i lluitem contra les persones que sense escrúpols volen enganyar i que en el millor dels casos ens timaran només diners, però que també poden aprofitar-se de la desesperació de persones malaltes i acabar amb la seva vida. I malauradament, aquest no és només una frase feta, sinó que coneixem que hi ha morts xiquets perquè els seus pares no l'han vacunat o malalts que han mort per deixar-se els tractaments mèdics de radioteràpia i utilitzar teràpies alternatives,
que no funcionen ni tenen ningún recolzament científic. El curs de la ciència pren la paraula és un curs interdisciplinar on enguany participaran físics, químics, biòlegs, historiadors, informàtics i que el que pretenem és fomentar la cultura científica i la conscienciació social. Així, un dels nostres objectius és alfabetitzar científicament els ciutadans com a mecanisme per a la presa de decisions i estimular el seu espírit crític davant de qualsevol notícia estranya o pseudocientífica. Desenvolupar l'escepticisme és molt important en el món d'avui en dia, ja que moltes decisions que ens afecten han de ser preses amb coneixements científics. Podem posar com exemple alguns temes que es tractaran enguany, com són roïnes les antenes de telèfon mòbils o les xarxes de wifi, i els transgenis són roïns també. Així que és important que davant d'aquestes i altres qüestions que afecten a tothom, la ciutadania tinga mecanismes que li permeten prendre decisions encertades basades en fets provats i no en creències o supersticions infundades. Enguany, contarem amb reconeguts científics i divulgadors de les principals branques del coneixement científic que difondran la ciència com a mecanisme per a detectar fraus, per a desenvolupar l'esperit crític i que el ciutadà prenga decisions a partir d'investigacions i fonts científiques de confiança a l'hora de decidir sobre política, sobre salut, nutrició o ecologia. Des de la Universitat d'Alacant es parlarà des dels cultius transgènics fins als processos psicològics que hi ha darrere de les sectes i per què en fiem tan fàcilment de les pseudociències. També tractarem el tema de la seguretat de les antenes i del mòbil, així com l'animadversió contra la química i els seus productes que sembla que s'ha estès entre els nostres anuncis publicitaris. Parlarem de l'arqueologia fantàstica i de la seva presumpta relació amb extraterrestres, també dels coneixements científics del càncer i de l'envelliment. Discutirem la difícil tasca de la divulgació científica i com comunicar la ciència entre el rigor i la comprensió dels ciutadans. També es parlarà del dret humà al progrés científic i el que aquest concepte comporta per una vida més justa en aquest planeta. Bé, la realització d'aquest curs ha estat possible en primer lloc perquè hi ha persones com vosaltres que us ha interessat el curs i esteu ací. Per suposat, ha sigut fonamental la implicació de tots els conferenciants del curs que des del principi han volgut participar en aquesta experiència i han deixat les seues obligacions per a estar amb nosaltres i compartir els seus coneixements científics. I per últim, tampoc hauria estat possible la realització d'aquest curs sense la col·laboració dels nostres patrocinadors, com són la Càtedra Telefònica de la Universitat d'Alacant, el Vicerrectorat de Cultura, Esport i Llengües de la Universitat d'Alacant, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Associació Alternativa Racional a les Pseudociències, Societat per a l'Avance de l'Espírit Crític i l'Associació per a Proteger a l'Enfermo de Teràpies Pseudocientífiques. Totes aquestes institucions han considerat que aquesta iniciativa de divulgació científica és interessant i és necessària per a la nostra societat. I des de l'organització del curs li estem molt agraïts per la seva confiança. Bé, pues, sense més, ara es parlarà Mar Iglesias, que és representant del Vicerrectorat de Cultura, Esport i Llengües de la Universitat d'Alacant. Quan vulguis. Moltes gràcies. Agafaré aquest. Bon dia, moltes gràcies Isabel. Felicitar la iniciativa d'aquesta cinquena edició que hem recolzat des del Vicerrectorat de Cultura i només una xicoteta reflexió sobre la importància que té que des de la universitat nosaltres siguem apòstols de la ciència i evitem aquestes pseudociències que cada vegada i a internet s'estan estenent. Vos animo a utilitzar el hashtag, l'etiqueta per a Twitter, la ciència pren la paraula tot seguit, per a que difongam a través de Twitter també tots els continguts que podreu escoltar i veure aquests dies.
i únicament desitjar-vos que aprofiteu este curs i felicitar a tant els col·laboradors com a Isabel i els organitzadors per esta iniciativa. Res més. Que disfruteu i que aprofiteu molt bé este curs. Moltes gràcies, Mar. Ara ens parlarà Josep Martínez com a representant de l'Institut d'Estudis Catalans. Com vulguis. Sí, em sentiu? Sí. Sí. Bon dia a tots i a totes. Soc Josep Martínez, som membre del claustre d'aquesta universitat, soc del Departament de Filologia Catalana i avui m'honore, i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, avui m'honore de substituir el meu col·lega, el professor Brauli Montoya, que no ha pogut assistir, el qual correspon, en realitat, ser així, perquè ell és el director de la seu de l'Institut d'Estudis Catalans a la ciutat d'Alacant. Mireu, us parlaré molt breument de l'Institut d'Estudis Catalans, per si algú no el coneix, és una institució ja centenària que s'ocupa, sol ser més conegut per les qüestions vinculades a la llengua catalana, i pertany a la secció filològica, perquè ha actuat des de fa 100 anys com a referent normatiu de la llengua catalana en tot el seu domini lingüístic, però a més té diverses seccions vinculades precisament a la temàtica d'aquest curs, en la ciència, no solament les ciències lingüístiques, sinó les ciències humanes, les ciències de la natura, etc. Per tant, a mi em sembla molt bé, com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans, que l'Institut col·labori amb vosaltres a fer un curs tan excel·lent com el que heu planificat. Començaré, si m'ho permeteu, donant l'enhorabona als organitzadors i organitzadores i als ponents i als assistents per una cosa tan sumament interessant com aquesta. Després, com a membre de la Universitat d'Alacant, no puc fer una altra cosa només que el mateix que acaba de fer la nostra col·lega, i és felicitar-me pel fet que la universitat faça el que li correspon, una de les coses que li correspon, i és donar a conèixer, és a dir, transmetre el coneixement. Si en el meu discurs veieu que porta l'aigua al molí de la lingüística, permeteu-me, perquè jo també tinc l'esperança que la lingüística arriba un dia a ser ciència. Estem en el camí, estem en el camí. Jo tinc la impressió que no sé què passa darrerament, sobretot en les retallades, aquestes coses que hem pagat tots, però fa la impressió que hem deixat en segon lloc el principal paper de la universitat històricament des de l'edat mitjana. Quin? Produir informació, produir coneixement. No? Algú va dir, permeteu-me que invoqui el tòpic, que la veritat ens farà lliures. Els tòpics tenen aquesta gràcia, que és que són tòpics perquè els diem molt i els gastem molt, i els gastem, els desgastem molt, però no deixen de ser una veritat. I això té a veure amb la universitat. Jo no sé si la veritat és una cosa molt gran, però sí el coneixement. Si un s'imagina, intenta imaginar-se, intenta donar coherència a la història personal o a la mateixa història de la humanitat, sembla que aquest viatge llarg per eixir de la caverna és el que justifica probablement tots els nostres esforços. És a dir, trobar què és això, descobrir què és això que tinc davant. Primera, què sóc jo, qui sóc jo, com funciona jo, i després què és això que tinc davant. L'esforç per respondre a aquesta pregunta. Permeteu-me que ho porto al terreny de la lingüística. Penseu en la mateixa paraula ciència. La mateixa paraula ciència està vinculada etimològicament en una cosa molt bàsica, no? La idea de tallar, de separar, de distingir les coses. Penseu en la nostra llengua, penseu en la llengua catalana, penseu en el valencià, com diem això d'averiguar? Diem esbrinar, que si feu una miqueta d'anàlisi, veureu que ve de bri, és a dir, separar els brins, llevar el gra de la palla, descobrir què hi ha darrere. La mateixa paraula descobrir, penseu que és destapar, fer veure, fer evident, llevar la tapadora, desvelar. Me n'havia fet una llista, o la més interessant de totes, saber. Què vol dir saber? Saber vol dir tastar, vol dir experimentar. Les coses que no puc experimentar, les coses que no puc tastar, que no puc descobrir a través del mètode científic, com a mínim les he de posar en quarantena. Molts dels temes que heu plantejat, jo diria que tots, sembla que reivindiquen aquesta necessitat. En una societat que ha convertit probablement la ciència, l'esport i el consum en els nostres punts de referència, resulta que sí, la ciència ens inunda cada dia, però no sé si és la ciència o això que heu dit vosaltres com a pseudociència.
Ens correspon a nosaltres, els que ens dediquem a les ciències humanes, a les ciències de la natura, a la ciència en general, a portar llum als nostres conciutadans, no? I fer avançar en aquest, la nostra societat en aquest llarg viatge, en aquest llarg viatge cap a, no sé cap a on, probablement cap a la llibertat, perquè moltes d'aquestes coses que es plantejareu així responen en realitat al joc d'interessos econòmics, ideològics i polítics, és la meva humil opinió, però també a la por que tenen les persones davant la inseguretat, davant la malaltia, davant la mort. Probablement l'únic antídot davant tot això és la formació, la informació, el coneixement i el desenvolupament d'una cosa que també s'ha convertit en tòpic, la repetim molt, allò de l'esperit crític. L'esperit crític. Què vol dir? Hem d'educar els nostres estudiants en l'esperit crític. Què vol dir això? Em sembla que heu parlat d'escepticisme. Algú va dir que pensa i per tant existeix, per tant soc. No? Jo no sé si més aïna pensa, ja sabeu que pensar vol dir pesar, no? Sospesar, sinó més aviat dubte. És a dir, la meva posició davant de les coses és d'escepticisme, de desig de descobriment, que em facin veure que això és veritat i depositaré la meva confiança en això. Bé, no sé si ja m'he allargat massa, no sé si us he dit coses que ja tots ja sabíeu, però a mi em sembla que m'anava bé de reflexionar d'aquestes qüestions des de l'òptica d'aquesta casa en què ens trobem, de la institució que em toca representar en aquests moments, i sobretot per agrair l'oportunitat de ser així i felicitar-vos pel curs que avui comenceu. Gràcies, Josep. Ara ens parlarà Alfonso López Borgoñoz, que és el president de l'Associació Alternativa Racional a les Pseudociències, Societat per l'Avance de l'Espíritu Crítico. Com vulguis. Hola, en primer lloc agrair moltíssim a l'organització d'aquest curs l'haver-me invitat, haver donat l'oportunitat a l'entitat a la que represento d'estar aquí amb vosaltres. El tema ens semblava completament idoni, creiem que és molt important, i així mateix també donar les gràcies a tot el públic que està avui aquí, tota la gent que s'ha inscrit en el curs, perquè demostra, diríem, el seu interès pel tema, que jo crec que és molt important. És molt important perquè tots i totes, tots i cadascú de nosaltres, som molt importants a l'hora som completament imprescindibles a l'hora de llançar els missatges correctes en el sentit correcte quan en un moment com aquest de la societat de la informació en què la gent està, diríem, rastrellant respostes a temes de salut, a temes de qualsevol índole per internet sense tenir, diríem, a vegades cap mena d'espírit crític. És molt important en tot moment el trobar que tots i cadascuna de vosaltres i de totes les persones que coneixeu són molt importants, són completament imprescindibles per continuar amb aquesta lluita en contra de la pseudociència i en contra de les moltes tonteries aberrants que un pot arribar a sentir quan té, diríem, les orelles ben posades i sent tot el que ha de sentir o veu pel mitjà de comunicació tot el que habitualment es pot veure. I crec que és molt important tenir aquesta reflexió, que no només cal estar atents en el sentit més de la paraula de no caure nosaltres en els paranys, en les mentides que ens poden dir, sinó també ser actius i d'alguna forma contrarrestar tot aquest tipus de temes des d'un punt de vista més activista, tractant de fer arribar a la gent la veritable informació i tractant de fer arribar a la gent les coses que són més correctes sobre els temes que poden tractar. I això és molt important perquè estem parlant de salvar vides. O sigui, no estem parlant de coses menors com hi omnis o no hi omnis, que pot ser important o pot no ser important. Estem parlant en molts casos de qüestions de salvar vides. Tenim molta gent que en aquest moment està patint greus problemes com a conseqüència d'haver-se tractat amb teràpies que no estaven en absolut contrastades, amb teràpies que en absolut havien demostrat mai la seva eficàcia, gent que ha abandonat tractaments que tenien una certa dosi d'eficàcia contractada científicament i que les han abandonat per fer altre tipus de temes. Gent que es deixa guiar per curanders, per gent que no té cap idea sobre medicina,
pero que de golpe lleva una túnica de un color, diríamos, llamativo y que pues, es permet donar consell de salut. I això és molt greu. No estem parlant, ja dic, la Societat per a l'Avançament del Pensament Crític no és una entitat que estigui en el seu moment, quan va ser creada com a alternativa racional a les pseudociències, bàsicament es dedicava a això, a criticar temes de l'astrologia, coses per l'estil, però en aquest moment el que estem molt preocupats és que estem amb temes que afecten directament en temes de la salut de les persones molt greus. I no només això, temes de consum. El consum en aquest moment és un tema importantíssim, delicadíssim. Tenim una muntonada, tenim tot un sistema de control en temes de consum que funcionen prou bé, i en aquest moment el que veiem nosaltres que ja en temes de consum hi ha una sèrie de mentires que són enormes, de publicitat enganyosa, de coses que no són certes i que creiem que és molt important contrarrestar. Aquí precisament es donaran algun tipus de xerrades en què es parlaran d'aquest tipus de qüestió. I sobre què és el pensament crític, finalment, explicar una mica perquè el nostre nom és una mica complexa, a mi a vegades m'agrada fer el següent comentari. Vosaltres, no sé si segur que heu sentit parlar de caballos alados como de Pegaso, no? Vull dir que això és un mite de l'antiguitat. No sé si heu vist pel·lícules com Fúria de Titanes o coses similars, en les quals bueno, tu ves el protagonista, Teseo, que se monta en el caballo i el caballo empieza a correr, Pegaso. Llavors, quan estàs veient la pel·lícula, tu lo que penses és... vuela, no tiene sentido que corras, eres un caballo que tiene alas, lo que tiene sentido es que finalmente el caballo siempre es en l'aire y surt volant, ¿no? Pero el que un pensa dintre del conte, on el que pensa, y eso es un pensament lògic, el que defensem en ARP, en la Societat per l'Avançament del Pensament Crític, és el que s'ha de mantenir, el pensament lògic. Però és veritat que el pensament lògic en contextos tancats i és pensament lògic, ens pot portar a situacions com aquestes. Nosaltres desitjar que el cavall voli, pensament que els cavalls no volen. I això és molt important, perquè la segona part del pensament crític és que hem d'estar basat en el que és el pensament lògic, que això és molt important com sistema d'enraonament i d'apropar-nos a la veritat, però ha d'estar sostingut per premisses que siguin certes, que siguin corroborables, que estiguin basades en el mètode científic. Llavors, si Teseo es vol salvar, donat que els cavalls no volen, el que hem desitjat és que el seu cavall sigui ràpid, perquè els cavalls no volen. I està ben dintre de la pel·lícula, hem de pensar que igual ens podem deixar seduir per la imatge del cavall que vola, però s'ha de dir que la realitat els cavalls no volen i que el pensament lògic que podem tenir dintre de la pel·lícula fora no serveix. I això serveix per tota la realitat. Hem de tenir sempre un pensament crític sobre les coses que ens envolten, hem de tenir sempre de fer reflexions que siguin lògiques, però això sí, tenint en compte que les mateixes han d'estar sempre basades en fets comprovables, en fets que d'alguna forma hagin pogut que tinguin la millor ciència possible en cada moment de la nostra història, i això és molt important com per continuar avançant, i sobretot el que deia abans, per salvar vides, per salvar la qualitat de vida de la gent i que d'alguna forma això, que la gent pugui, diríem, viure en les millors condicions possibles, sobretot salvat de la pseudociència, que com deia no té cap base científica i en general el que provoca és dolor, és mort, i això és una cosa molt greu que entre tots i totes hem de tractar d'evitar al màxim. Gràcies. Moltes gràcies, Alfonso. Ara ens parlarà José Manuel Gómez Soriano com a representant de l'Associació per a Proteger a l'Enfermo de Teràpies Pseudocientíficas. Quan vulguis. Bueno, muchas gracias a todos por venir. Muchas gracias por interesaros en este curso. Hola. Hola. Vale. Bueno, pues eso, lo dicho. Muchas gracias por venir, por interesaros en este curso, por interesaros por la ciencia e interesaros pues por los problemas sociales que acarrea la ciencia. No sé si conocéis la Asociación para Proteger al Enfermo de Terapias Pseudocientíficas, pero esta asociación es bastante reciente, tiene poco más de 2 años y surgió porque un chaval, como la gran mayoría, de 19 años, pues estaba estudiando la carrera de física y le diagnosticaron un cáncer. Este chaval pues empezó el tratamiento médico, una leucemia, al principio la cosa iba bien. El problema es que su madre le convenció para que dejara el tratamiento oficial y utilizara las pseudoterapias, con lo cual
el chaval, pues por supuesto, desgraciadamente murió. Su padre, Julián Rodríguez, pues indignado por la impunidad que estos estafadores que juegan con la salud de la gente y que él mismo intentando denunciar a un falso médico que se hacía pasar por médico, que estaba recomendando una terapia no avalada científicamente y que a todas luces no funciona, decidió montar la asociación para proteger al enfermo de terapias pseudocientíficas e intentar hacer que o se cumpla la ley, que no se cumple actualmente, o hacer cambios legislativos para que se puedan denunciar a estas personas y evitar estos fraudes que afectan a muchísima gente. Y es que ya desde el 2003 salió un estudio en el que se atestiguaba que la gente que hacía un tratamiento médico, pero aún así lo acompañaba con terapias alternativas, tenía una tasa de supervivencia un 14% menor. Un 14% menor es una cantidad considerable, dada la cantidad de gente que muere por cáncer. Es una diferencia por usar terapias alternativas y no, o no usarlas. La gente que usa terapias alternativas en enfermos de cáncer muere un 14%. De hecho, recientemente, hace apenas unas semanas, ha salido otro estudio que viene a corroborar lo que decía este estudio anterior, y la gente que sustituía las terapias convencionales, la medicina, por terapias alternativas, tenían 4 veces más posibilidades de morir de un cáncer de mama, de cáncer de colon, pues 3 veces más, y así con varios cánceres que habían estudiado en ese estudio. Eso, si hacemos cuentas, equivale a miles de personas solo en España, y a cientos de miles si tenemos en consideración a todo el mundo. De hecho, hace unos años nos llamó la atención el pobre niño de Olot que murió de difteria, una enfermedad que no había aparecido en España desde hacía 40 años gracias a las vacunas. Pues gracias a movimientos anticientíficos como el movimiento antivacunas, pues gente que no vacuna a sus hijos pues está creciendo. O simplemente, ¿alguien conoce a alguna persona que haya muerto de una otitis? Pues hace poco, este verano, murió un niño en Italia por una otitis, porque le dieron homeopatía en vez de darle un simple antibiótico, que gracias a los antibióticos hoy la gente no muere de infecciones perfectamente tratables. Y por eso es de agradecer a los organizadores de este curso, a la Universidad de Alicante y a todos los patrocinadores que apuesten por hacer cursos como este, que los apoyen. Y solo quiero recordar un par de cosas. Tenéis ahí en la mesa el programa del curso, podéis coger. También tenéis trípticos de ARP, Sociedad por el Avance de Pensamiento Crítico, por si os interesa saber más de esta asociación, o visitar la página web escépticos.es sobre el curso. Pues puedes enfocar. El curso se puede ver por internet a través de la página principal del curso. Es muy fácil encontrarlo. La ciencia toma la palabra, lo ponéis, o la ciencia aprende la palabra, lo ponéis en el buscador y el primer enlace es el enlace del curso. Aquí donde pone ver directo aparece un cuadro con el vídeo que podéis poner y pinchar play y se ve. Para los que están viendo el curso en online, en directo, podéis hacer preguntas si preguntáis a el usuario jmgomez.soriano, que soy yo, ¿vale? Entonces, alguien de aquí os captará, leerá las preguntas y después las formulará en voz alta para que el ponente las conteste. Simplemente eso, y si no me dejo nada más. Vale, también recordaros que en cursos anteriores tenéis
todas las charlas disponibles de los cursos anteriores y que os recomiendo que visitéis y las veáis de forma totalmente libre y gratuita. Hay charlas muy, muy interesantes que, como decía Alfonso, pues que hablan sobre el tema de cómo nos engaña, por ejemplo, la industria de la alimentación o de la cosmética, o el problema de las vacunas, cómo nos nuestro cerebro nos manipula. Pues hay un montón de charlas que yo os recomiendo fervientemente que las visitéis y las veáis cuando queráis o cuando tengáis tiempo. Muchas gracias. Muchas gracias, José Manuel. Ara com nos lo que intentarem al llarg d'aquest curs és cenyir-nos al programa, perquè hi ha gent, alumnes que estan veient el curs online, aleshores pues no volem seguir la pauta de l'horari previst. Aixina que ara pues fem una petita pausa i a les 10 menys quart començarà la primera xerrada sobre cultius transgènics entre la por i l'esperança. Moltes gràcies. Una cosita. 25 minuts per als que lo vean en diferido, que adelanten el vídeo 25 minuts perquè ells no tenen el mateix horari que nosaltres. Y otra cuestión, tengo que prepararlo todavía, las hojas de firmas para los presentes, para atestiguar que asistís al 80% de las charlas, ¿vale? Así que cada vez que entréis en una charla, en una ponencia, acordaros de firmar, o pasaré la hoja de firmas o la pondré sobre la mesa. Muchas gracias. Vale.